aquí creuant el riu de Fontalba. Bé, ja tornem a estar en Pedra Seca. I allà la lluna, cada cop més alteta. I a l'esquerra uns núvols meravellosos que no els puc captar amb aquest telèfon. M'encanten aquests coixinets de la festuca. Són com cabells, com si fossin, com si a sota haguessin fullets. I aquí les espigues. Sembla com un bosc d'espiguetes i les seves ombres. Bé, seguirem. Acabo de tenir una tropeçada amb aquesta pedra. Semblava ben tonta, bueno, tonto jo, i que m'hauria pogut sortir ben cara, perquè tinc una caiguda que semblava que se'm doblegava la cama sencera, però veig que no. No em fa mal, ni tan sols, però he d'anar més en compte. Això em passa per córrer a aquestes hores de la nit. Bé, anava corrent i clar, això em passa per ser una mica, diguéssim, imprudent. Si hi haguessin senyals de velocitat de trànsit de caminants, aquí potser hauria de posar no més de 5 per hora. Bé, tot depèn també de la destressa. Té gràcia la cosa. Quasi arribada. Com si estigués fent una cursa. Bé, arribo. Ja està. I ara vaig a un altre lloc. Ja tenim Núria. Aquí tenim la font de Sant Gil. Veuré una miqueta d'aigüeta. Fa xup, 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 xup. Bueno, no ho imito bé jo, però intentaré filmar sense que se'm mulli la càmera, perquè si no la liarem. L'he filmat perquè també és el soroll, per veure com canvia la tonalitat. Bé, curiositats de la física. Allà dalt tenim la lluna, que no fa soroll. I allà Júpiter. I bé, i allà Núria, amb unes llumetes que semblen com de Nadal. Fa una mica, fa la seva gràcia. Doncs bé, després seguirem. Uop, això no ho filmo, em sembla. Bé, o sí, per què no?
Cagondena, no hi ha sucre. Ai. Cagondena no hi ha té. Ostres, ja podrien tenir més opcions veganes, també. Bueno. Ah, ara sí. Doncs ja tenem una beguda calenteta per pujar al nou fons. Tot i que el mes de juliol tampoc cal que estigui gaire calenteta. Bé, arribem al pont de l'Escuder. És el pont que connecta la vall de Nou Creus i la vall de Nou Fons. En aquest moment la vall de Nou Fons està encarada cap al cap de la Ossa Menor i la vall de Nou Creus cap a la constel·lació de Perseu. Ja sento que digui això perquè no ho capta la càmera, però us ho podeu imaginar. I la pendent d'herba es fa una mica feixuga. I aquí ens trobem algunes vaques. No les vull molestar. Però aviam, passo per darrere el cul o per davant les banyes? Va, passaré per davant les banyes. No. Una altra. Bé, vaig esquivant les vaquetes. Si és que no, com un joc. Una tora blava. Es nota que les vaques no se la mengen. Ja ho saben prou. M'encanten aquests clavells, semblen estels, i al mateix temps anèmones, estels als prats. A l'altra banda del cel. Per aquí el camí va fent giragonses, o marrades, com es diu en la literatura excursionista.
Tot i que a mi m'agrada més el terme giragonsa. Marrades sembla allò de marranades. Tot i que ja tenim un coll de la Marrana ben maco, de pocs quilòmetres. Però bé, cadascú ho anomenem com ens ressoni millor. Aquí, en aquesta zona oberta de Prats, vam acampar fa un parell d'anys, també en aquestes dates, una miqueta abans, en Pep Puig i Pau Gaspar, dos bons amics. I en aquell cas, l'objectiu va ser anar a veure la sortida de sol més distant del món, és a dir, el mateix que ara. En aquell cas era la silueta del massís de l'Estrop. I bé, en Pau Gaspar, a més, va pujar portava sense menjar 3 dies, com fa cada mes, amb lluna plena. I bé, i això. I ara, avui, vaig cap al mateix indret a retratar una miqueta més lluny. Aviam. De moment tot sembla favorable. Una cosa, no us penseu que vaig tot el rato amb la llanterna, Poso la llanterna només quan dic alguna cosa i gravo, una mica per amenitzar. Si no seria un cinema fosc. Una mica com el símil del cinema mut, però diguéssim a la inversa, no? Mira, així no veiem res. Com a molt només la lluna. Està cada cop més alta. A veure si algun dia inventen telèfons que vegin el paisatge com les òlibes. Seria una passada, això. Però bueno, no cal. No tenim pressa pel progrés, tampoc. La natura és meravellosa. Sempre ho ha sigut des de fa milions d'anys. Abans que existís tota la tecnologia. Per aquí, en aquesta zona, l'altre dia, fa un parell de dies, vaig veure 2 ulls de guineu que reflexaven el brilli de la llanterna, com 2 estrelletes. I bé, avui no en veig. Potser és perquè parlo massa. I deu de pensar, no, a mi no em veuran d'aquesta manera. Doncs bé, ja s'ho farà. Anem seguint cap a dalt. De vegades parlo en singular i d'altres vegades parlo en plural, com si anés acompanyat. Bé, la companyia és relativa i, de fet, la solitud també. Com veieu, ara no s'aprecia, però hi ha un núvol en forma de cor negre per l'ombra de la lluna. Bé, ara és que no s'aprecia. Ara ja ha canviat la forma a mesura que passen altres núvols. El vent que empenya els núvols. El vent que empenya el vent. Tot es mou. I alhora tot està en si mateix.
Bé, si cas m'afanyaré una mica, no pagaré tant, perquè si no al final arribaré més tard que el sol i vaja, el sol no espera ningú. Bé, potser sí algú, però bé, a mi per experiència moltes vegades no m'ha esperat. Així que he d'espavilar. Si no, amb tanta reflexió, al final fins i tot la lluna se n'anirà. A més, falten només ja 5 minuts per les 5 del matí. Bé, aquí començo encara el coll de Nou Fons, la pendent més costeruda. Comencen a venir núvols per l'oest, pel sud-oest, i estan tapant els cims del Puigmal i diria que gairebé el Nou Fons. Cago en l'olla, com això vagi a més no veuré res. L'olla de Núria. Ja gairebé arribant a la carena de Nou Fons. I ara veurem el que hi ha, com està el cel de l'altra banda. Encara és de nit, són gairebé les 5:15. I la veritat, encara no s'aprecia ni una ratlleta de color vermell. Això, per l'hora que és, no té molt bon aspecte. No gens. Molts dies quan arribes a la Carena es veu un cel preciós ja, vull dir, una ratlla rogenca que sembla com una autopista cap a l'infinit. Bé, potser no és la metàfora més... ha quedat una mica cursi la cosa, perdoneu. Però bé, la sensació aquesta meravellosa ara mateix no la tinc. Bé que estem a finals de juliol, ja no és el mateix que fa unes setmanes, però bé, aviam. Per almenys el pic de Nou Fons no està ennuvolat. Semblava que sí, però de moment es manté. Bé, faré una paradeta una miqueta i seguiré cap a dalt en direcció a l'Estel Vega i de Nef de la cua del Cigne. Estan just a sobre del Nou Fons. Ja són passades les 5:30 i l'horitzó està bastant emboirat. Tota la humitat que ve del sud-oest doncs l'escola traspassa una mica les muntanyes o entra segurament també pel golf de Lleó i bon boira. Però bueno, de totes maneres diré que per dalt, en cas que fos una boira únicament molt propera, de vegades el sol la travessa. Però vaja, que les expectatives se m'han capgirat bastant. I segurament això haurà succeït des de fa poca estona, perquè abans el cel estava més transparent. De totes formes aniré cap a dalt, perquè bé, el propòsit segueix i el cim està aquí. Són ja a les 6:15 i cada vegada van quedant
menys estels. Al final només quedarà Júpiter i la Lluna. Però bueno, el Sol ho rellevarà. Júpiter sembla que m'acompanyi quan va per la carena. A mesura que camino sembla que es desplaci també. Bé, amb ell li deu de semblar que sóc jo el que camino amb ell. Això ve una mica per lo que deia de la companyia, sabeu? Allò que la solitud és relativa i la companyia també. De fet, just ara mateix que acabo de dir això, Júpiter ha quedat ocult per uns núvols. Potser no volia que parléssim d'ell. Bueno, anem a seguir. El nou fons, allà al fons. Al fons. Al fons. I aquí l'horitzó de França, mirant cap a la Provença. Ja són les 6:06 al matí i cada cop està tot més emboirat. Els núvols fantasmes d'aquesta hora del dia. Dichosos sisos. Bé. Tots aquests núvols van cap al fons. Baixen cap a baix. Però bé, jo aniré cap a l'altre fons, el de dalt. El fons que no és fons, però que es diu nou fons. Bé, m'entretinc en jocs de paraules. A falta de coses més profundes. En qualsevol cas, tot té fons. El que passa que no sempre es veu. Bé. Arribem al cim. Té creu ni bandera, té una branca. Parets de la Torre d'Eina, molt més verticals que les que he transitat. Per allà no em trobaria pas vaques. Allà davant, els ginestrelles, a l'esquerra,
estar una mica més. I bé, si de cas vaig a treure la càmera de fotos, que no sigui, i aviam què passa. De vegades el sol dona sorpreses i la boira potser no és tan densa com sembli. De fet, ara mateix no es veuen núvols propers, només es veu una boirina de fons. No, qui sap si la força del sol. I bé, ara començarà la compta enrere. 6:08, si no m'equivoco. Però bé, com està el panorama? Aquell núvol d'allà, amb la cua sembla un cap de pangolí, amb una trompa que sembla que vagi directament a fotre el nas a la Provença. En fi, aquesta natura. Doncs res, que no surt pas. Són les 6:20. I el sol no vol sortir. Abans deia que el sol no espera ningú, però l'estona que porto potser el que espera és que me'n vagi. Té gràcia la cosa. Per això ho dic, no és que m'ho cregui. Els pics aquests que hi ha davant són el pic del Reclocròs i el pic del Molinet. Semblen tots junts, sembla un cràter. I segons com passen els núvols, quan es posen per davant, sembla com la fumera del volcà, fins i tot. Potser no estic al Ripollès i al Conflent, potser m'he enganyat i estic a Islàndia. Només em faltaria trobar-me un geyser per allà baix. Ara de sobte ha aparegut el sol. És aquest punt vermellós. Feia uns moments
Havia vist el vasiu sobre les aigües del golf de Lleó. M'havia semblat. I ara de sobte ha aparegut el sol. Ja està. Ja està.